I no infravalorar el poder de la natura, conèixer les peculiaritats de l'orografia i el terreny i aplicar la lògica en la planificació urbanística semblen factors fonamentals per a evitar tragèdies com la que assola estos dies Mallorca. Per a parlar en profunditat d'este compendi de motius ens acompanya en directe ara l'enginyer forestal Ferran Dalmau. Senyor Dalmau, moltíssimes gràcies per atendre el Matí a Punt. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Senyor Dalmau, les greus inundacions es van veure agreujades per l'orografia del terreny. Com a expert, ens pot explicar què és el que va passar a la localitat de Sant Llorenç des Cardassar i en general al llevant mallorquí? Bé, una de les raons fonamentals, ja ho estava explicant Matías, és la confluència d'una sèrie de factors. En primer lloc, la localitat de Sant Llorenç està en la confluència de dos rieres que normalment no porten aigua, però efectivament estan en una zona de risc que estava perfectament identificada. En segon lloc està la quantitat de pluja. En molt poc de temps han caigut més de 200 i 250 litres per metre quadrat, segons s'han enregistrat les dues estacions més properes, la qual cosa fa que una quantitat d'aigua brutal intenta passar en poc de temps. Podríem fer un símil amb el tràfic, quan molta gent intenta passar per una via que no està preparada per a aquesta quantitat de tràfic, la via col·lapsa. El fet del formigó, efectivament, he escoltat estos dies moltes crítiques a que les rieres estaven brutes i que... M'agradaria també explicar que moltes vegades el problema no és de les rieres que estiguen brutes, la vegetació estava abans que les persones i el problema moltes vegades és la quantitat d'infraestructures que se fiquen. Les cases estan després que el barranc. Perquè s'ha construït ahir és una de les qüestions que caldria valorar, efectivament. La mediterraneïtat i la torrencialitat de les pluges al Mediterrani no és res nou. S'està veient agreujat per un tema que després comentarem. L'estat d'aquestes conques hidrològiques, si uno agarra... Avui en dia la cartografia permet veure fàcilment com estava la conca hidrogràfica tant del torrent de ses Planes com de Sa Blanquera. Tota aquesta zona ha sigut afectada, la Serra de Llevant ha sigut afectada recurrentment per incendis forestals que han eliminat la vegetació arbrada i en molts casos el que passa és que aquesta imatge que tenim així darrere, en aquest tipus de zones arbrades, quan plou, de cada 100 litres, 90 passen al subsol i 10 es converteixen en escorrentia superficial que va parar als torrents i als barrancs. Si jo elimino la vegetació forestal, el que passa és que 90 litres corren cap als pobles i 10 litres passen als aqüífers. Ho hem vist abans, per exemple, en octubre de 2007, el pont de Beniarbeig, que es va vindre avall en directe, un pont que portava allí moltíssims anys. Clar, tota la conca del riu Girona, ningú s'ha parat a valorar com estava per a que tota aquesta quantitat d'aigua d'enderrocs passara per el mateix punt. Si s'adoneu, n'hi ha moltes similituds amb el que ha passat aquest estiu amb els incendis forestals. De seguida hi ha crítiques a la coordinació, als mitjans, quan realment, si ho feu un símil amb les notícies que van produir-se després de l'incendi de Llutxent, veureu com les crítiques són les mateixes. Però potser el problema no és la falta de coordinació o la falta de mitjans. La policia local de Sant Llorenç era un policia local per a tota la magnitud d'aquest problema, i és que segurament Sant Llorenç no necessitava més recursos en aquest moment. La primera persona que arriba al lloc va ser un policia local que estava soles. Vull dir, la magnitud d'aquest tipus de situacions és molt important. I després, les previsions, la planificació preventiva. Desconec en aquest cas, no hem pogut encara localitzar si n'hi ha un pla local de prevenció d'avingudes, un pla local d'emergències, que haurà permès almenys avisar a la població amb més temps, tot i que la natura té un factor d'imprevisibilitat i la ciutadania té que assumir que si no se forma i no aplica la màxima de l'autoprotecció i del trellat, poden passar aquestes coses. Ferran, Noa de la Torre, que ens acompanya avui com a tertuliana, volia fer-te una pregunta també. Bon dia, Ferran. Jo volia preguntar simplement una pregunta molt directa. Amb tot el que ens està contant, es podria haver evitat la magnitud d'aquesta tragèdia? Donar una resposta tancada a aquesta pregunta és complicat. Realment, davant d'una pluja enregistrada en Sant Llorenç de 257 litres per metre quadrat en 4 hores i en l'estació d'Artà de 233 litres per metre quadrat en 4 hores,
La resposta és difícilment. Almenys no en el moment en què es produeix aquesta tronada convectiva que a més decideix permanèixer més temps en aquesta zona, la qual cosa agreuja encara més la situació. Només s'haurà pogut previndre o s'haurà pogut evitar en part tots aquests danys no construint en la riera. Tenim el refraner, és l'acumulació del saber dels nostres avantpassats en frases curtes. Ja sabeu allò de a vora riu no faces niu, i també sabeu allò de que l'aigua sempre trau les escriptures. Per tant, si jo construïsc una casa en una zona inundable, tardarà 10, tardarà 50, tardarà 100, tardarà 500 anys en funció del període de retorn, però segurament s'inundarà. Per tant, la primera qüestió, haver previst que les zones inundables són inundables i s'inunden. És algo que pareix una obvietat, però continuem construint en zones que no hauríem de construir. La segona qüestió, ser conscients de que el canvi climàtic està generant una sèrie de canvis en l'atmosfera. Vincular el canvi climàtic amb el que ha passat en Sant Llorenç és aventurat. Vincular el canvi climàtic amb moltes coses ara per ara és aventurat. Però una idea, si estem soltant energia a l'atmosfera en forma de consum de dièsel, de combustibles fòssils, el principi de conservació de l'energia que tot el món coneix diu que l'energia ni se crea ni se destrueix, només se transforma. El Mediterrani aquest estiu ha arribat a estar a 31 graus. Això ja són temperatures de mar tropical. Eixa temperatura del mar alimenta estos trens convectius que comentava Jovi. Evidentment, això genera situacions com aquesta. Ho hem vist aquest estiu en els incendis forestals en Grècia, un incendi que en 2 hores mata 114 persones, ho hem vist en l'incendi de Llugent, un incendi que en 2 hores arrasa urbanitzacions. Vull dir, alguna cosa està passant i ahir la ciutadania té 2 opcions. O plantejar-se que té que preparar-se per als canvis que puguen vindre i que s'ha de formar i tindre almenys unes pautes bàsiques com no agafar el cotxe si n'hi ha una alerta per pluges, a no ser que siga totalment imprescindible. Doncs amb aquesta reflexió... O podem fer el que fem ara, que és delegar tota la... Sí, delegar, digues, acaba. Delegar tota la responsabilitat... No, delegar tota la responsabilitat en les administracions públiques i... Bueno, és una opció, però potser no sigui la millor. Doncs Ferran Dalmau, enginyer forestal, moltíssimes gràcies per atendre'ns i sobretot per ajudar-nos a entendre els perquès d'esta terrible tragèdia. Gràcies, bon dia. Gràcies a vosaltres.